marinada o dansarina. Any 1927. Obra d'Antoni Alsina Amils. Marinada, que també rep el nom de dansarina, és una obra d'Antoni Alsina Amils, que data 1927. Situada als jardins de l'Ombracle, al costat del passeig de Santa Madrona, a Montjuïc. Originalment havia de ser instal·lada a la plaça Catalunya el 1929, però la nuesa de la figura era incòmoda i Bacchini la va instal·lar als jardins de l'Ombracle. Els arcs que l'envolten són obra de Nicolau, Maria, Rubió i Tudorí, construït el 1928, com a part dels jardins projectats per Forestier. Marinada és una escultura d'Antoni Alsina i Amil, situada als jardins de Montjuïc. Va ser una de les moltes escultures fetes pel recinte de l'Exposició Internacional. Entre el 1983 i 1992 va estar en un magatzem municipal fins que els arquitectes Daniel Navas, Neus Soler i Majan Sanala van recuperar-la i retornar-la a la seva ubicació original. Marinada, que también recibe el nombre de bailarina, es una obra de Antoni Alsina Amils, que data de 1927, situada en los jardines del Ombracle, junto al Paseo de Santa Madrona, en Montjuïc. Originalmente debía ser instalada en la Plaza Cataluña, en 1929, pero la desnudez de la figura era incómoda, y Bacchini la instaló en los jardines del Ombracle. Los arcos que la rodean son obra de Nicolau, María, Rubió y Tudorí, construidos en 1928 como parte de los jardines proyectados por Forestier. Marinada es una escultura de Antoni Alsina y Amil, situada en los jardines de Montjuïc. Fue una de las muchas esculturas hechas para el recinto de la Exposición Internacional. Entre 1983 y 1992 estuvo en un almacén municipal hasta que los arquitectos Daniel Navas, Neus Soler e Imajan Sanala la recuperaron y la devolvieron a su ubicación original.